tenim a la Marta al telèfon. Bona tarda, Marta. Hola, bona tarda, com esteu? Benvinguda a l'Inspira't. Gràcies. Bueno, hem llegit una mica tot el temps. Bueno, no hem pogut llegir tot el que fas per la perspectiva de gènere, perquè realment no acabaríem el programa. Ets una autèntica activista de la igualtat, no, Marta? Moltes gràcies. Ho intentem. La veritat és que sí, que portem anys treballant perquè creiem que és supernecessari, no? I important fer aquest pas, no? de la perspectiva de gènere, de continuar treballant en projectes dirigits a dones, però anar més enllà, com ens diu Nacions Unides i com ens diu la CEDAW, de treballar en perspectiva de gènere, no? I per tant, l'única manera de combatre el sistema patriarcal és si acabem amb ell, i això ho podem fer a través de la perspectiva de gènere, almenys és un dels mecanismes més eficaços. Bona tarda, Marta. Soc la Carmen. Què tal? Mira, jo et volia preguntar quina realitat creus que tenim en qüestió d'igualtat? És a dir, s'està fent tot el possible per part de les administracions en matèria d'igualtat? No s'està fent tot el possible perquè jo també vull dir que hem fet passes de gegant, que estem fent passes molt importants, que estem treballant, que som molts i moltes les que creiem en que és possible la igualtat i que tenim un compromís. Però és evident que no fem tot el que podem perquè el sistema patriarcal porta tants segles actuant, no? Que té tanta força, és tan persistent, i el tenim en qualsevol àmbit de la nostra societat, ja sigui en el sector econòmic, l'empresarial, el polític, el judicial, el social, el cultural, i per tant hem de fer esforços col·lectius per poder acabar amb les conseqüències i amb els efectes del masclisme i de la mirada androcèntrica del món. Estem fent coses, sí, estem avançant, però falta molt per fer. Aprofitant que estàs amb nosaltres aquesta tarda, jo volia que expliquessis una mica als oients què és la norma SG City 50-50. Bé, la norma és una certificació de l'àmbit municipal que el que pretén és avaluar el treball que fan els ajuntaments, no? I pretén donar, per un costat, que sigui una eina que els ajudi a incorporar la perspectiva de gènere, perquè al final la perspectiva de gènere interseccional sembla una cosa complicadíssima, i no ho és fàcil, val? Un cop s'entén què és el que hem de fer, no? Com s'entenen quines són aquestes variables a la perspectiva de gènere, és fàcil de poder-la introduir amb la gestió diària de la política municipal. I aquesta eina el que pretén és, per un costat, ajudar els ajuntaments, ajudar els equips tècnics i polítics dels ajuntaments a com treballar dia a dia en el seu dia a dia la política d'igualtat, les polítiques d'igualtat, i després aquesta eina el que fa és avaluar com ho han fet, no? I per tant el que fa és reconèixer aquest esforç, aquest compromís de l'Ajuntament, de l'equip polític també de l'Ajuntament, i anar-los avaluant cada 2 anys, proporcionant alhora una eina que els ajuda a fer les coses, no? No és només a veure què has fet, sinó que t'ajudem a com ho has de fer, t'ajudem amb els teus compromisos i després t'avaluarem cada 2 anys. Per tant, el que obté aquí al municipi són 2 coses, no? Per un costat, una manera de fer les coses, unes eines per fer les coses de diferent manera, i després obté aquest reconeixement d'aquest esforç que fan els ajuntaments amb un distintiu que els reconeix la feina feta i la feina que es comprometen a fer en un futur immediat. Podríem dir que és una visió molt, molt àmplia de la perspectiva de gènere dintre de la nostra societat, no? Sí, perquè ho engloba tota la política municipal. Per tant, és fer polítiques d'esport en perspectiva de gènere, o cultura, tenint també aquesta mirada, o urbanisme, o mobilitat, o educació, o salut pública, no, salut sexual i reproductiva, en l'àmbit laboral, no, i en l'àmbit d'ocupació també, de com es treballa. No és fer només un programa adreçat a les dones més vulnerables o a les dones d'atur de llarga durada, sinó que tota la política d'ocupació d'un ajuntament tingui incorporada aquesta mirada. Sí, si vol participar i unir-se amb aquest moviment, també està donant benvinguts. Està donant la seva veu, també. I tant. No sé què li ha passat ara. Perdoneu, dieu-me. Marta, jo et volia preguntar com superviseu el compliment d'aquesta norma? Bé, nosaltres primer fem tot un formulari que és digital, que els hi preguntem com ho estan fent, i per tant els hi fem moltíssimes preguntes amb els seus indicadors de com treballen d'una manera holística la perspectiva de gènere, com et deia, en qualsevol àmbit de la política municipal. Un cop tenim aquest autodiagnosi, no, de com ho estan treballant, els hi proposem un altre formulari de coses, d'accions que haurien de fer pels propers 2 anys. Són accions que el que fan és
metodològicament incorporar la mirada de gènere, la perspectiva de gènere, de quins serien els projectes i quin seria l'impacte en els pressupostos, també, que seria una de les primeres qüestions, no? De quina manera impacta el pressupost amb homes i amb dones, el pressupost aquest municipal. Llavors, a partir d'aquest compromís, el municipi ja obté el distintiu, és a dir, que la primera obtenció d'aquest distintiu, diríem que és de confiança, no és tant pel que ha fet, sinó pel que es compromet a fer pels propers 2 anys, i al cap de 2 anys sí que l'avaluem i comprovem què és, si tot allò que es va comprometre a fer, ho ha fet o no ho ha fet. A partir d'una auditoria, amb una sèrie de documentació que els hi demanem, perquè tal que acreditin, no? Si han fet o no aquells programes, aquells projectes, aquella metodologia de treball que els ajudaran, no?, a incorporar aquesta perspectiva de gènere. Per tant, al cap de 2 anys els avaluem. Si veiem que superen l'avaluació, poden mantenir els distintius amb nous compromisos, i si no superen l'avaluació, se'ls retira el distintiu. Molt interessant aquesta norma SG City 50-50. I existeix algun tipus de distintiu semblant per les empreses? Doncs no del tot. Semblant no ho és. Sí que hi ha un distintiu que dona l'Instituto de les Mujeres de l'Estat espanyol, però que no és tant un procés avaluatiu, sinó que és més un checklist de tenen o no tenen, no? És a dir, els hi demana si tenen diferents instruments, i si ho tenen, doncs obtenen el distintiu, i si no ho tenen no poden obtenir aquest distintiu. Per tant, és una mica diferent que el nostre, perquè el nostre és una eina metodològica, és un procés de millora contínua en el temps, no? Cada vegada l'Ajuntament es compromet a més coses, i per tant va aprenent a normalitzar aquesta mirada de gènere, no? La va incorporant amb el seu dia a dia, i jo crec que a nivell d'empresa no existeix pròpiament aquesta possibilitat. Sí que nosaltres també n'hem fet un de l'àmbit de centres educatius, que és semblant, seria més potser la versió aquesta de checklist, però que amb les preguntes obres la possibilitat que els centres educatius també treballin d'una manera més àmplia tot el que seria la igualtat de gènere. Però a nivell d'empreses et diria que crec que el que hi ha és només el del Ministeri. Després hi ha algunes certificacions més a nivell europeu, però a nivell d'empresa, que també és més un checklist, podríem dir, que no un procés d'avaluació en aquest cas. Mare, no em queda clar si són les administracions que us van a buscar vosaltres, o sou vosaltres que aneu a auditar les administracions i comprovar que tot això s'està complint? Clar, si l'administració accedeix, perquè al final això és un procés que no és obligatori per llei, és a dir, voluntàriament l'Ajuntament decideix certificar-se, no? I per tant, Santa Coloma de Gramenet, Sant Boi, l'Hospitalet, Sant Pere de Ribes, Castelldefels, Gavà, són Lleida, Tarragona, estan certificats. Han sigut ells que lliurement han dit em pots certificar per veure què és el que estic fent i per veure què és el que podria fer. Per tant, amb aquest procés és lliure, nosaltres els certifiquem i al cap de 2 anys nosaltres els avaluem. O sigui que és un procés supervoluntariat, supervoluntariós per part de l'Ajuntament. O sigui que amb aquests... Jo crec que el simple fet que l'Ajuntament vulgui fer-ho ja demostra un compromís claríssim per part del govern que està al front d'aquest Ajuntament. Segons dades del Global Gender Gap Report del 2022, del Fòrum Econòmic Mundial, al ritme actual s'estima que falten 132 anys per aconseguir la paritat de gènere. Tu ets optimista, Marta, respecte a aquesta dada? D'aquesta dada és àmbit econòmic només? No ho he comprovat exactament, no ho he comprovat. Hi havia una dada com així genèrica. Bueno, jo soc més optimista. Jo crec que podem, en alguns espais del món, no dic en tots, però en alguns llocs del món, jo crec que podem anar molt més ràpid. Sí que hem de posar sempre la mirada global, no? I hem de ser supersolidàries amb tot el que està passant en altres països, amb les altres dones, no? I, per tant, el repte suposo que l'hauríem de mirar de manera global i no ens podem oblidar el que passa al món, no? Ho veiem constantment i ara és a l'Iran, però fa 4 dies era a l'Afganistan o continua sent a l'Afganistan o a Iemen i per tant si ho mirem d'una manera global no soc tan optimista. Jo crec que aquí a casa nostra
sí que podem ser més optimistes perquè crec que estem fent passes, estem creixent, comencen a haver-hi coses que ja no es poden consentir, no? I que els homes saben que això ja no té cabuda. Hem de fer passes, perquè hi ha un tema de violència que encara avui es permet, no? O sigui, hi ha un tema de violència estructural contra les dones i la prostitució és un exemple d'això, la pornografia és un altre exemple d'això i, per tant, hi ha encara reptes molt, molt, molt importants, no?, per acabar amb aquesta idea, no?, de que les dones només som cossos, no?, que es poden comprar, que es poden utilitzar. Per tant, hi ha moltes coses a fer encara, però crec que estaríem en un espai del món, en un racó del món on clarament hi ha polítiques que volen, no?, defensar els drets humans de les dones i hi ha passes. Avui s'ha fet una nova passa amb el tema de la llei, no?, de la paritat en els consells d'administració i en els màxims òrgans de govern de les empreses grans. Bueno, ahir discutien, no?, de si això és important o no. Sí que és important ser-hi, perquè on aquests espais es decideixen les coses, no?, i es decideixen els pressupostos. Per tant, és important decidir ser-hi en els llocs de decisió. Soc optimista si tenim aquesta mirada més posada a casa nostra. Jo crec que al final també la base està a l'educació, no? Nosaltres avui al programa som unes privilegiades que ens acompanyen tres joves i crec que jo confio molt que també l'educació està canviant i cada cop hi ha aquesta consciència a nivell general. No sé què opines tu. Si a través de l'educació ja podem canviar-ho tot o falta alguna cosa més? Sí, és educació, és un dels pilars, però no podem només pensar que amb l'educació és suficient, és canviar mentalitats, és consciències, és trencar amb aquesta idea de l'amor romàntic, amb aquesta idea que ens han posat, no?, del concepte de família, no?, totalment que ens obliga, no?, a les dones a ocupar un lloc, un espai, no?, que ens limita després qualsevol desenvolupament professional o personal o social, i per tant també hem de trencar, no? És a dir, si ens anem amb els principis del feminisme més radical, no?, diríem que la família també és aquell pacte, no?, que sembla que s'hagi fet, no?, entre homes, de posar les dones en un entorn on que només la cura és el nostre lloc i la nostra responsabilitat, no?, i com ens limita també això. Per tant, hem de refer també certs conceptes del que s'entén per maternitat o perquè s'entén la cura o l'atenció a les persones, no? Per tant, hem de créixer amb educació i tant, hem de potenciar una educació amb principis de coeducació, sí, amb principis bàsics d'igualtat, sí, és evident que cal entrar en això, però podríem dir que estem en un moment de la història en què més dones estan accedint a la universitat i hi ha coses que no canvien, no? O sigui, hi ha coses en què sembla que no acabem de donar-li la volta i continua havent aquesta violència contra les dones, continua havent bretxa salarial de gènere, continuen haver-hi moltes coses, no?, que limiten les llibertats de les dones. Per tant, educació, sí, però també hem de veure què està passant amb aquest espai privat, amb lo privat, no només anar a l'espai públic, sinó què està passant dintre de les cases, que sembla que està limitant contínuament el ple exercici dels drets humans de les dones. Però sí, estic amb tu amb el tema de l'educació, de que és un dels pilars. Tenim la Irene Mires, que és estudiant de secundària i que et vol fer una pregunta, Marta. Molt bé, gràcies. Molt bona tarda, Marta. Hola, Irene, com estàs? Molt bé, moltíssimes gràcies. Mira, escoltant-te, doncs, amb tot el que ens explicaves, i una de les preguntes que volia fer era que quant de temps portes fent aquest programa del 50-50? Doncs aquest programa farà no gaire, fa uns 5 anys aproximadament, que vam decidir unes quantes feministes, activistes, de crear instruments, no?, de crear, no només denunciar, no?, i posar les dades sobre la taula, que són supernecessàries, saber on som, sinó pensar en eines que comencessin a avaluar el que fan les administracions públiques, no? No cada any em dic, però què passa amb els diners públics, no? Com es gasten els diners en les festes dels pobles, no? És a dir, en les festes majors, el pressupost que es gasta, les dones es beneficien d'igual manera que els homes? Sembla absurda, no?, aquesta pregunta, doncs hem vist que hi ha moltes diferències, no? I per tant vam dir, anem a crear instruments que ajudin a això. És a dir, que fa poquet, però aquí estem, no?, treballant fort perquè realment aquesta eina s'incorpori en moltes ciutats. Marta, fins aquí ens quedem amb la teva mirada positiva, amb aquesta mirada
amb una mirada de futur i amb perspectiva de gènere. Agrair-te molt que hagis estat amb nosaltres aquesta tarda. Era molt important fer un programa amb aquesta visió i això, donar-te les gràcies per estar a l'Inspira't avui. Moltíssimes gràcies a vosaltres, encantada de que m'hagueu convidat, moltíssimes gràcies i fins ben aviat.